Bé, ha sigut un partit complicat pels dos, perquè tothom tenia a nivell de classificació les coses ja decidides i molt clares. A nivell de joc jo crec que nosaltres hem estat a molt bon nivell. Sí que per la calor, pel rival, per tot, ens ha faltat una miqueta una marxa més, però jo crec que 3 quarts de camp han sigut on hem patit molt en trobar la decisió adequada, però la veritat és que molt content un altre cop de com ha acabat l'equip, donant la cara, intentant fer el que sempre hem volgut fer nosaltres, que és jugar, i la veritat és que enormement satisfet pels jugadors que he tingut en el meu primer. Crec que, perquè no ens hi jugàvem res a la classificació, l'equip ho ha donat tot, ha estat un partit intens i crec que hem demostrat durant tota la temporada el que hem fet, el nostre joc, i avui s'ha demostrat aquí. Crec que ha sigut un partit per als dos equips, una lluita d'estats d'ànim, no?, en aquesta situació que ens trobàvem o en el moment del partit, i dintre d'aquesta situació crec que nosaltres hem pogut generar situacions de gol i poder-les finalitzar, i això jo crec que ens ha ajudat en aquest context que l'estat d'ànim sigués una mica òptim per poder competir el partit i poder obtenir la victòria.